Em dic Oriol Ripoll, soc especialista en jocs i en la meva vida professional em dedico a fer jocs. Per altra banda, soc formador de diferents temes en els que habitualment utilitzo tot el que aprenc en els jocs per treballar diferents conceptes. Per poder aconseguir mantenir l'atenció dels nostres alumnes a l'aula, hi ha alguns petits trucs que ens poden venir molt bé, no tant en el moment de fer la classe, sinó en el moment de pensar-la. La primera cosa que és molt important és intentar pensar les sessions com un bloc unitari. I en aquest bloc respondre a una pregunta és: quina és la idea que s'emportaran els meus alumnes quan surtin d'aquesta sessió? És a dir, si ells poguessin resumir tot el que hem explicat en un concepte, quina és la idea que s'emportarien? A partir d'aquí, hem de començar a dissenyar la sessió com si fos una pel·lícula, com si fos una novel·la, com si fos un joc, en el que hi ha un moment inicial on hi ha algun element que sorprengui i després hi ha diferents elements que van cridant l'atenció i acabem amb una gran persecució final, amb algun gran repte final. De manera que els continguts no es vagin integrant un al costat de l'altre com si fossin una lasanya on queda al final una massa tota junta, sinó que linealment hi ha diferents elements que fan criden l'atenció als alumnes i després nosaltres podem donar l'explicació corresponent. Això vol dir que hem de fer la fotografia d'una línia, una corba d'interès, no? On buscarem quins són els elements, quines són les dinàmiques, quines són les anècdotes, quines són les explicacions que farem, que transformaran la mirada de l'alumne a passiu en actiu, que faran que ells se n'adonin que estan responent a aquesta pregunta, a aquest repte que és quina és la idea que tanca tota aquesta sessió. I un cop hem fet tot això, un cop tenim la idea de la sessió, un cop hem generat una corba d'interès, hem d'anar buscant doncs, quins són els elements que ens permetran treballar els continguts per respondre a aquesta idea i per integrar-los dins d'aquesta corba. Això vol dir que he de buscar els continguts com els endreço en el temps, de quina manera vindran donats, de manera que tinguin una sensació d'història, de narrativa, de que hi hagi una història que comença i que acaba, que quan comença la classe comencem amb una història que va evolucionant fins que al final de tot ha acabat amb aquest concepte sencer. I que hi ha certs moments on els alumnes deixen de ser passius per ser actius, on hi ha una anècdota, una pregunta, una dinàmica, una activitat, i que cada un d'aquests elements, i això és molt important, no es vegi desenllaçat de tota la resta de la sessió, sinó que se n'adonin que té sentit, que ells són protagonistes perquè estan responent a la pregunta que els hem formulat.